Bon dia. Les dues fotografies d'Edward Quinn sintetitzen l'essència d'aquesta comunicació. Ens situem a l'any 1954. Jaume Sabartés acaba de publicar els seus documents iconogràfics. Picasso el sosté a les mans i ens el presenta públicament, l'autoritza. I ho fa davant d'una obra seva, el retrat de Marie Thérèse, del 4 de juliol del 1939. Sabartés escriu, doncs, sobre la vida i l'obra de Picasso i Picasso presenta Sabartés davant de la seva obra, mostrant-se com dos iguals. 55 anys d'amistat han transcorregut d'ençà que es van conèixer a Barcelona, l'any 1899. Sabartés recorda sovint en els seus textos l'impacte que va causar en ell aquest primer contacte amb l'obra del jove Picasso, al taller dels escudellers blancs a Barcelona, i no deixarà de rememorar aquell dia i de fer pública la seva admiració i fidelitat incondicional cap a l'artista. Una amistat consolidada, doncs, de dos homes amb trajectòries vitals diferents, però que des del novembre del 1935 accepten de tornar a compartir les seves vides, com quan tenien 20 anys, a la Rue de la Boétie primer i al taller dels grans augustins més endavant. Sabartés serà el guardià fidel de la gran majoria dels afers personals i professionals de Picasso. Picasso és un artista de reconegut prestigi, la imatge de l'home que ha sabut sempre què volia. Sabartés, en canvi, a moda de contramirall, és per a molts la imatge de l'home gris, de l'home a l'ombra del geni. Ell mateix alimenta aquesta imatge en múltiples ocasions. I malgrat això, Sabartés acabarà trobant el seu propi camí, al costat de Picasso, però amb veu pròpia. Aquest altre Sabartés, podríem dir, serà l'objecte i el subjecte d'una sèrie de propostes que el Museu Picasso prepara per a l'any 2018, 50 anys després de la seva mort. El subtítol de la comunicació, Identitat i amistat, es refereix a aquesta tasca empresa per Sabartés de construcció de la identitat picassiana a través d'una sèrie de més de 20 textos d'extensions diverses que parteixen d'aquesta vivència compartida i que esdevenen també autoidentitàries. Al llarg d'aquests escrits, Sabartés perfila la figura de Picasso des del seu naixement fins a la vida quotidiana, idees, opinions sobre l'art, sobre mil qüestions. També la identitat artística, això s'ha comentat àmpliament. La Brigitte ho va comentar. Picasso com a un geni predestinat, com un artista autèntic i sincer, dedicat per complet al seu art. Sobre la identitat nacional, més debatuda encara, jo porto paraules de Sabartés. Picasso espanyol no produce españolismo, i afegeix, su obra es eminentemente suya, de ninguna parte en especial y sí de todas partes donde pueda ser comprendida. La identitat lingüística, si bé la seva llengua vehicular era el castellà, passen al català contínuament quan els convé despistar el seu entorn i, per suposat, el francès que envaeix totes les converses. Sabartés opta per una narració memorialística en els seus textos, fent un ús constant de la ironia, un element molt present, l'humor i la ironia en tots aquests textos. Un altre element molt perceptible en la seva narració són les elipsis i moltes vegades, fins i tot podríem dir en llenguatge cinematogràfic, les foses negres. Hi ha tota una sèrie d'esdeveniments que desapareixen, sobretot quan són aquells afers de l'esfera més privada amb dos protagonistes. Fins i tot Sabartés crea en un dels seus textos l'adjectiu picassesco i picassesca pel femení, però aquí aquesta audiència sap que no ha arribat a quallar aquest adjectiu. A la bibliografia picassiana trobem d'altres amics autors que han exercit aquest paper de transmissors de la personalitat de l'artista des del punt de vista de l'amistat, de la proximitat. Ens referim a Brassai i les seves converses amb Picasso o a Roland Penrose i d'una generació més jove, Pierre Dex.
Sabartés expressa molt sovint en els seus textos un estat d'avorriment per la inacció, una necessitat de trobar una sortida a les seves inquietuds artístiques i intel·lectuals. En els anys de joventut va estudiar escultura, però no va continuar la seva trajectòria artística. Va publicar narracions breus, sobretot a la revista Joventut, però l'opció que va prendre el 1904 d'anar a viure a Guatemala, on l'oncle matern Francisco Gual i Oromí s'havia establert a finals del XIX, el va portar a deixar enrere el cercle de Barcelona i entrar en contacte amb els intel·lectuals i artistes guatemalencs. Picasso actua amb Sabartés com a motor del canvi, incita, provoca, empeny a que escrigui, perquè sap que és una qualitat que Sabartés vol i pot desenvolupar de la mateixa manera que Picasso potencia i col·labora amb tots aquells que l'envolten a que facin i desenvolupin les seves pròpies capacitats. La resposta de Sabartés no es fa esperar, perquè amaga un desig que ve de lluny. Citem dos antecedents. El 1901, en el primer viatge de Sabartés a París, després d'haver vist al taller del Boulevard de Clichy les obres blaves de Picasso, diu: «Vierto mis impresiones en un artículo considerando la obra desde el punto de vista de su fondo, es decir, del sentimiento que contiene y del que en mí despierta». Comenta que aquell article era una mena de catàleg de totes les obres que va veure, els personatges, els gestos, les sensacions. El segon antecedent, el 17 de juny del 1928, escriu des de Montevideo, on Sabartés des de Montevideo, on s'havia instal·lat amb la seva dona, on li explica a Picasso que ha traduït al castellà el text de Valdemar George, el Picasso de Saint, publicat per les edicions de Quatre Chemins l'any 1926. També li explica que ha deixat per una exposició un retrat que s'havia emportat a Guatemala. Li diu: el cuadro retrato que me hiciste hace un cuarto de siglo y que es lo único que tengo tuyo. Com sabem, després Picasso va anar regalant, donant moltes coses a Sabartés fins a constituir aquest aspecte col·leccionista de Sabartés. I li proposa també de fer una exposició a Montevideo que després podria anar a Buenos Aires. Bé, presentem aquí els dos pilars, les dues obres més conegudes de Sabartés: Picasso, retratos y recuerdos, Picasso, documents iconogràfics, dues biografies en formats molt diferents. La primera, signada el 22 de setembre del 1941, Sabartés també la pràctica de la signatura, també és així bastant picassià aquest hàbit de signar els textos l'últim dia que escriu, en plena ocupació de nazi de la ciutat, de París, i aquí molts de vosaltres segur que l'heu llegit, consultat, citat, és un llibre, en fi, que dona una informació molt, molt interessant, molt vivencial, des del naixement de l'artista fins al moment d'escriure el text. Aquesta segona obra, Documents iconogràfics, va ser publicada l'any 54. Totes dues ens serveixen per introduir una qüestió fonamental quan ens referim al corpus bibliogràfic de Sabartés. Sabartés escrivia en castellà, però en ple de catalanismes, també ja pels catalanoparlants, ho detectem molt de pressa i suposo que per als castellanoparlants encara més. La majoria d'obres, en canvi, es van traduir primer al francès, van ser traduïdes primer al francès, i moltes d'aquestes obres mai s'han traduït al castellà, és a dir, no hi ha cap versió original. Aquest és, per exemple, el cas de Picasso, documents iconogràfics. Es tracta d'una obra que té una exigència més historiogràfica, perquè és una biografia amb fitxes comentades, suposo que tots vostès l'han vist, l'han consultat, i la curiositat és que, si bé Sabartés signa aquest text a finals de l'any 48 i força, diguem-ne, l'editor a que això es publiqui, fins a l'any 54 van estar corregint, modificant, buscant, fins i tot va viatjar a Andalusia per localitzar més informació. Picasso por tres souvenirs, com hem dit, la primera edició va ser traduïda al francès i va aparèixer l'any 46. Aquí volíem ensenyar aquesta sobrecoberta del
del llibre, que és molt evocadora, és aquest cercle de Picasso, de Sabartés, que parla de Picasso, que parla de Sabartés, una mica aquesta idea. Aquest llibre, hi va haver-hi un primer contacte amb Galimard l'any 42, però al final Sabartés va decidir no tirar endavant. A través de tota la documentació de Sabartés sobre la gestió de les seves publicacions, veiem un home molt, diguem-ne, que té forces problemes d'entesa amb els editors, és molt exigent, és molt metòdic, és molt complidor, i aleshores això li crea alguns problemes. Sabartés, en aquest llibre, fixa aquestes regles del joc en aquesta biografia, que té una metodologia de treball antimetòdica. Ell té un guió cronològic, però la narració fa salts en el temps, vol ser com un documental on barreja records del passat i del present, converses, situacions quotidianes, sempre al voltant dels retrats que Picasso va fent de l'amic al llarg de tota la seva vida, que és una de les altres constants d'aquesta amistat. A les primeres pàgines, quan es refereix al naixement i a la infància, Sabartés estableix una mena de llegenda fundacional del naixement del geni, del naixement de l'artista, que conté alguns elements fins i tot de la descripció d'un heroi, com és la predestinació, el fet de ser el membre elegit del seu llinatge familiar. Aquí podem veure les diferents traduccions. Picasso, portrait et souvenir, és excepció de la majoria de textos, tal com comentaven, és dels pocs que va ser traduït a moltes llengües. Aquí podeu veure els diferents anys, només cridar l'atenció que la versió original en castellà, publicada a Madrid, és de l'any 53. Proposo ara fer un recorregut cronològic per ensenyar una mica la dimensió d'aquesta constel·lació Picasso i d'aquest treball conjunt de Picasso i Sabartés. Aquesta participació en el gran monogràfic dedicat al Picasso escriptor situa Sabartés en tota aquesta xarxa Picasso. El trobem a costat de l'entorn intel·lectual: Christian Cervós, Paul Éluard, Man Ray, André Breton, Georges Huniet, Benjamin Peret. L'escrit aquest de la literatura de Picasso va ser radiat a Ràdio Barcelona l'any 36, arrel de l'exposició Atlan. Aquest projecte està fet l'any 35. Jaume Sabartés i la seva dona estan a Madrid, es traslladen a viure a Madrid en un pis del carrer Ferraz, on viuran 6 mesos, just abans d'anar el 12 de novembre del 35 a fer de secretari personal de Picasso. I en una carta des de Madrid li diu: per què no vens a Espanya a passar les vacances? Com m'aplauria de veure't. Hi ha una munió de coses que sols se poden dir una darrere l'altra, en conversa. Escriu, escriu, no triguis tant. Com veuen, l'edició és Cruz y Raya, perquè era un projecte de Jorge Bergamín. Al final, Jorge Bergamín ho volia publicar a la revista, Sabartés no ho volia més a les Ediciones de l'Árbol, que era un altre segell de monografies, i al final van fer un entremig. Aquest és un projecte, un dels dos projectes amb Anish Shaviller, tenia aquesta edició de llibres Lilliput, 9 centímetres per 7 d'amplada, que exigia que el text s'adaptés a, evidentment, a aquest format. I hi ha una carta també que li envia el llibret a Picasso i li diu: querido Picasso, adjunto va un tomito de color de huevo, lleva el nombre tuyo por título y el mío por firma. Aquesta és l'exposició de l'Alliberament, reuneix les obres de Picasso, com veuen, fetes durant l'any 40 i 45, i aquesta edició va ser feta per Paul Éluard, hi ha el poema Pablo Éluard, i té la curiositat que aquests, el souvenir, és un fragment del llibre que encara ha de publicar i que s'anuncia que publicarà. Aquí poden veure una biografia dintre d'aquesta col·lecció de l'editorial Brown, editorial parisenca, que també hi havia, Jean Cassou, per exemple, va fer el de Matisse, i també hi havia l'edició de Brac, que va fer Stanislas Fumet. Veiem ara en aquestes Picasso Travail i Verve,
Després de la segona, del final de la Segona Guerra Mundial i el trasllat de Picasso al sud de França, porten els projectes editorials conjunts. Aquest, com poden veure, és una edició a tres mans, amb Paul Éluard, amb fotos de Michel Simard i text de Picasso, i text de Sabartés, i aquí a Verbe és un projecte d'ells dos amb l'editorial Teríade, amb l'editor, perdó, Teríade. Aquí Cahier d'Art, un número consagrat a la ceràmica de Picasso. En aquest número reprodueix 446 ceràmiques inèdites i el text és de Sabartés. Veiem també la participació amb el catàleg raonat de Fernand Morlot, el gran litògraf. En aquest primer volum, en l'edició de bibliòfil, Sabartés, que és un tema en el que s'implica molt, tant pels afers de relació amb Fernand Morlot com pel tema de les edicions de litografies, és un tema molt important per ell, com veiem aquí en aquest text, que explica com es van conèixer Fernand Morlot i Picasso el 2 de novembre del 45 i què va significar això en el treball i en la relació amb la litografia per Picasso. Aquí veiem aquest interès per la litografia en una exposició a la Buchholz Gallery de Nova York. Aquí poden veure el segon minillibre, Lilliput, projecte també amb un text molt interessant, fet a mida, també. I aquest és un dels llibres amb un dels textos més ambiciosos, penso, uns dels textos ambiciosos de Sabartés, dins del llibre de Wilhelm Boeck, de l'historiador especialitzat també en Cézanne de la Universitat de Tübingen. I aquest estudi preliminar de Picasso van voler que fos especialment extens, que no tingués un format de pròleg o d'introducció, sinó que fos una mica més un estudi. Aquesta publicació va ser en alemany i en anglès i l'editorial Labor la va traduir més endavant, l'any 58. Un altre dels papers exercits per Jaume Sabartés és aquest de frontissa entre Barcelona i l'artista. Amic com era, entre d'altres, dels cosins Gaspar, Joan i Miquel, Jaume Sabartés va fer les presentacions amb Picasso en un primer viatge al 55. Des d'aquell moment, els germans Gaspar van ser els galeristes de Picasso a la península. I aquesta va ser la primera exposició Picasso a la sala Gaspar amb una introducció de Sabartés, i aquesta, la segona, l'any 57, la primera de litografia, seguint la línia que havien emprès. Un altre tema molt important és el paper, evidentment, de col·laborador, aquest fet de Sabartés com a agent, secretari, persona que treballa sempre al voltant de l'artista, dans l'atelier de Picasso és un dels exemples en projectes de llibre d'artista, com ho seran també aquest, Picasso, les manines i la vida. Us presentem també, va ser evidentment, com ja s'ha explicat abans, traduït primer al francès i publicat l'any 59 pels altres amics catalans, els editors Gustau Gili, un any després. I també va ser presentada també, ara, a l'edició italiana, que era formalment una mica diferent, però totes elles compartien el mateix. Perdoneu que vagi una mica de pressa, crec que m'escapo del temps. Aquí tenim un àlbum, participava també, evidentment, a llibres d'artista. Aquest no contenia obra original, però sí que contenia unes làmines fetes amb... Era una edició només de 350 exemplars de grandíssim format amb uns fulls solts que també evoca la feina feta l'any 46 i el text de Sabartés ho evoca així. I diu Sabartés, Picasso és i seguirà sent fins a la fi dels temps i més enllà el símbol de la joventut, creador i apòstol d'un art jove per sempre. Aquesta és la seva participació en el catàleg de la Sala Gaspar de l'any 60, l'exposició més sonada, diríem, a la ciutat, amb les cues de la gent per veure-la.
I aquest és l'últim projecte que presentem. És una edició de bibliòfil també, amb un, és un àlbum, una capsa d'arpillera. Es va fer a motiu de la inauguració del Museu Picasso de Barcelona el 9 de març del 63 i la donació de la col·lecció de Sabartés, d'obres de Sabartés. El text evoca aquesta gràcia que té el Museu Picasso de Barcelona també, que és Sabartés va viure al Born, diguem-ho, al barri del Born, va estudiar al barri del Born, Born a Llotja, i al pas del temps s'acaba, la història s'acaba amb el museu al Born. I també fa aquesta vocació també d'una anècdota molt bona de joventut, d'un taller que no m'estendré, i fa una reivindicació de la col·lecció de litografies original del Museu Picasso de Barcelona. Bé, només volia acabar aquesta dedicatòria dels blaus de Barcelona. És que l'any 55, va començar més o menys, del 55 al 60, Sabartés, a través de Joan Tèmbori, va donar la seva biblioteca picassiana a Màlaga. Però, evidentment, va conservar alguns llibres especials. Entre ells, 17 llibres il·lustrats, plens de dedicatòries de tots dels participants, els llibres de col·laborador, van ser donats a la ciutat de Barcelona. I volia només acabar amb unes paraules de Sabartés. Jo nunca creí que las obras que Picasso me iba dando tuvieran que ser mías. Me creía un depositario de ellas. Pensé que un día serían del Museo de Málaga, lugar de nacimiento de Picasso. Alrededor de hace 10 años, este me preguntó un día, ¿qué piensas hacer con lo que te he ido mandando? Darlo a Málaga, le contesté. Y él contestó, ¿por qué? ¿Es que tú naciste en Málaga? Esa es la razón por la cual empecé a pensar en la posibilidad de fundar un Museo Picasso de Barcelona. La idea se transformó en realidad y ahora existe ya el Museo Picasso que todo el mundo conoce en la ciudad que vive en sus recuerdos. De este hecho resulta que Picasso sigue viviendo en Barcelona. Ahí está. Gracias.